El cardedeuenc Enrique Gimeno estarà al cap de llista de Ciutadans a les properes eleccions municipals. Gimeno ha estat escollit per al comitè autonòmic com a candidat a l'alcaldia. Doncs bueno, ja és el que ha avançat, no? Vull dir, defensar la identitat de la gent, no? que se sent espanyola i catalana, d'una banda, de l'altra, millorar la gestió amb sensibilitat social, realment, i escoltant a la població, que no ho fan, el porta a porta és l'exemple millor, i en tercer lloc, jo crec que és fonamental pensar realment com ha de ser el Cardedeu del futur. Ja és la segona vegada que l'Enrique Gimeno es presenta a les eleccions i, per tant, ja té experiència. M'agradaria. Jo penso que hem fet una bona tasca. Vull dir que les persones que aquí m'envolten saben del compromís, de l'entrega, com ho ha dit l'Anna, no? Amb què ens hem implicat en defensar el municipi, a la gent de Cardedeu i als nostres simpatitzants i votants, no? I per tant, jo penso que això ha de tenir premi, no? Evidentment. A l'acte també ha estat present Anna Grau, diputada de Ciutadans del Parlament.